les 12 i, bueno, supos que s'anirà connectant més gent. Primer de tot, agrair la vostra assistència. Ja n'hi ha que ja vareu fer el primer seminari. Vos vàrem penjar la presentació perquè veixiu un poc, perquè poguéssiu anar practicant. No sé si ho heu pogut fer i si heu tingut molt d'inconvenients. Si voleu també després en el final ho podem comentar. I també hem penjat una gravació de la primera part del vídeo, que l'hem tornat a fer i hem penjat la gravació. Primer de tot vos he de comentar que així com l'altra reunió la vàrem fer a través d'un enllaç perquè el botó per fer la videoconferència encara no estava instal·lada, que la varen instal·lar just aquell mateix de matí, que vos vàrem avisar després per tauler d'anuncis. La vàrem fer a través d'un enllaç extern que varen crear la videoconferència per Teams. Aquesta reunió sí que ja l'han feta en el botó que hi ha dins Moodle, dins Aula Digital, a través d'una etiqueta, han posat una etiqueta i han creat l'enllaç, igual que vos explicaren la setmana passada. I vos he de dir també que és la primera vegada que fem una reunió on hi haurà tanta gent. Amb això vos vull demanar paciència per si de cas hi ha qualque coseta que no funciona correctament, no? Ens va molt bé fer aquest tipus de proves perquè ens avançam a el que pugui passar de cara a la setmana que ve per si vosaltres necessiteu ampliar l'eina de videoconferència. Per tant, també ens va bé que hi sigueu i nosaltres prenem nota de tot el que passa tècnicament. I ara ja començam el seminari 2, que l'idea és aprofundir en l'ús de l'eina de videoconferència de Teams. Ja sabem com l'hem d'afegir dins Aula Digital i ara na Marina, na Sole i en Toni ens explicaran una mica més del funcionament d'aquesta eina. D'acord? Si voleu, després podem fer les preguntes en el final, podeu alçar la mà i així serà més dinàmic també. I si durant la sessió teniu qualque problema, ens ho podeu comentar per xat i vos anirem contestant, d'acord? Gràcies i na Sole comença en la presentació. Hola, benvinguts en el segon seminari de l'eina de videoconferència Teams que teniu disponible a Aula Digital. En aquesta sessió, com bé ha dit na Cati, repassarem alguns dels usos més habituals de videoconferència d'escriptori que hem vist al llarg d'aquests anys de docència en línia. Per fer-ho, comptam amb Antoni Martín, que el trobareu resolem dubtes a través del xat, na Marina Raval i jo, na Soler Rodríguez, tots tècnics de Campus Digital. Abans de començar, vos voldríem recordar una sèrie de qüestions tècniques perquè pugueu seguir la sessió de la millor manera possible. Algunes d'elles ja les he recordades na Cati, però per si de cas. Teniu el micròfon silenciat. Els dubtes els resoldrem en el final de la sessió. I si tinguéssiu problemes de connectivitat, intenteu entrar a la sessió a través de l'aplicació. Tal com vam comentar en la sessió anterior, funciona millor la videoconferència que en la seva versió web. També recordeu que aquesta sessió és enregistrada, així que si algú et sent incòmode compartint la seva imatge, per favor que desconnecti la seva càmera. I ara sí, començam. Què és el que veurem avui? Tal com s'indicava en el títol de la diapositiva anterior, veurem els usos més habituals de la videoconferència d'escriptori. Al llarg d'aquests darrers anys, tots hem fet moltes videoconferències. A partir de les consultes rebudes en el transcurs de la pandèmia, des del servei podem definir clarament com utilitzeu aquestes eines. I avui veurem com ho podríeu fer a través de Teams. Concretament, els usos que veurem avui són recursos per dinamitzar les classes magistrals, les exposicions d'alumnes, com fer tutories individuals, com crear sales de videoconferència perquè els alumnes hi facin feina, com crear sales de subgrups, com convidar un expert o fer
classe a 2 grups de manera simultània, els enregistraments en vídeo i com fer enquestes i sondejos, que va ser una de les preguntes que vam tenir a la darrera sessió. Podríem dir, i crec que no ens equivocaríem, que tots els que esteu aquí presents alguna vegada heu fet alguna classe magistral a través de videoconferència. En el seminari anterior vam veure com crear una sala i com compartir un recurs. Avui, però, farem una passa més i veurem alguns detalls i matisos que es poden utilitzar per dinamitzar les classes magistrals en Teams. Concretament, veurem el següent. Què s'ha de tenir en compte per compartir recursos i particularment en el cas dels vídeos i de la pissarra. També veurem certes opcions que té Teams que ens poden ajudar a dinamitzar la visualització del contingut, com són el mode de moderador o presentador i els marcadors. Respecte als vídeos, què s'ha de tenir en compte? Sempre recomanem que quan utilitzeu videoconferència empreu vídeos curts. Si és un vídeo molt llarg, sempre és millor donar l'enllaç als alumnes o penjar l'enllaç a àudio digital i que el vegin directament. Però, si és un vídeo curt que volem comentar dins la sessió de videoconferència, és essencial que quan compartim incloguem el so de l'ordinador, perquè si no, els alumnes podran veure el vídeo però no escoltaran res. Això ho trobareu des del menú Comparteix, en el desplegable, a la part de dalt, aquí, inclou el so de l'ordinador. Aquí ho teniu en detall. Un altre dels recursos que veurem a la sessió d'avui és la pissarra. Sabem que molts professors l'utilitzeu, ja sigui per resoldre problemes, per fer una pluja d'idees, esquemes de la sessió, entre d'altres. Tal com es veu a la imatge, des del menú Comparteix, tenim l'opció Microsoft Whiteboard, que és la pissarra. Tenim l'opció de fer tantes pissarres com ens facin falta i, de fet, les podem reutilitzar o fer-ne de noves. També ens ofereix l'opció de que la pissarra només el professor hi pugui escriure o bé crear una pissarra col·laborativa on tothom la pot editar, que pot ser útil, per exemple, per fer pluges d'idees, resums en conjunt, etc. Què es pot fer amb la pissarra? Tal com es veu a la imatge, hi ha diferents marcadors i elements que ens podem emprar, com per exemple plantilles, insertar textos, vídeos, imatges, etc. També, si us agrada fer ús de la pissarra a les vostres classes amb Teams, penseu que les facultats van fer una compra de tauletes gràfiques que teniu a la vostra disposició. Aquestes pissarres tenen un bolígraf que disposen i us poden facilitar escriure a mà alçada a la pissarra amb aquell boli, perquè és més fàcil que fareu amb el ratolí. Respecte a altres recursos que ens poden ajudar a dinamitzar una classe magistral, és canviar un poc la forma habitual en què presentem el contingut. De fet, quan compartim pantalla, des del mode presentador, que està i del títol, podem triar superposar el contingut que compartim, posar-nos en paral·lel, que és el cas d'aquest exemple. O bé triar si volem que es vegi el contingut més gros o més petit. En el cas que compartim una presentació de PowerPoint, per superposar aquesta imatge o fer coses com aquesta, se fa d'una altra manera. I això ho veurem unes diapositives més endavant. Ara repassarem un poc com compartir un PowerPoint en directe, ja que a la sessió anterior hi va haver alguns dubtes. Des del menú Comparteix, tenim l'opció PowerPoint en directe i ens surten llistats les darreres presentacions i arxius amb els que hem fet feina. Triem els que volem i es comparteix.
De fet, els que vau assistir a la sessió anterior recordareu que podíeu navegar per la presentació lliurement, independentment del que estigués explicant la presentadora. I si volíeu tornar al que ell havia de dir, a la diapositiva en què estava, havíeu de clicar un botó que deia, que us sortia aquí baix, sincronitza amb el presentador. Per blocar la navegació dels assistents i que tothom segueixi el mateix ritme de la presentació, s'ha de clicar damunt visualització privada. Quan aquesta icona en surt tatxada, vol dir que els alumnes no poden navegar per la presentació. I això va ser un dubte que hi va haver cap al final de la sessió. També, ara recordeu que fa unes diapositives us he explicat el mode presentador i us he dit, quan sigui en PowerPoint es fa un poc diferent i d'ara us explico com. Per superposar la imatge del presentador sobre la diapositiva, s'ha de clicar sobre el botó Disseny. Podem afegir la nostra imatge i bé, en aquest exemple, s'ha triat l'opció Contingut compartit al fons. Val? I és una altra manera de dinamitzar una classe magistral. També altres recursos que ens poden ser d'utilitat quan fem classes magistrals és utilitzar els marcadors per ressaltar o cridar l'atenció sobre detalls que compartim. Ens surten a la part inferior, en el cas de les presentacions. Aquests marcadors, si estem navegant a una web o una aplicació, ens surten a la part de dalt, val? Perquè ho sapigueu. En aquest cas, jo ara mateix estic utilitzant un làser, com podeu veure. I bé, això no és propi de feina de Teams, però sí que és una recomanació general que fem des de Campus Digital. És una cosa que sempre deim, que la combinació de diferents tipus d'imatges, els professors, contingut, utilitzar diferents activitats, sempre portaran major dinamisme a les nostres sessions i les enriquiran un poquet més. I ara ja continuam. Un altre dels usos molt comuns a les classes de videoconferència d'escriptori per promoure la participació dels alumnes és que ells facin exposicions de treballs o altres feines que han desenvolupat. I és el que ara veurem com ho podem fer amb Teams. Bé, en el cas que vulguem que els nostres alumnes presentin un treball, tenim diverses opcions per fer-ho. La primera és aquesta que surt aquí. Val? Simplement permetre que tothom pugui presentar. Recordeu que aquesta és l'opció que ve per defecte a Teams. Val? O sigui, si quan creeu una sala no feis cap canvi aquí, tothom pot presentar. Si ho deixeu així, els alumnes podran presentar en qualsevol moment. També, si no recordeu, quan ja teniu la sala feta, quina configuració teniu, podeu revisar aquestes opcions quan creeu la sala o bé dins ja la pròpia reunió, des del botó de més, els tres puntets, configuració, opcions de reunió i també ens apareix aquí. Val? Quin avantatge suposa fer-ho d'aquesta manera? És que podeu fer la classe com la faríeu normalment i en el moment que vulgueu, els alumnes que presentin alguna cosa, sense haver de fer res més. Ells podran compartir pantalla sense necessitat de fer cap canvi, de canviar cap rol, etc. Vull dir, és una opció que us pot ser útil. Però, què passa en el cas que les opcions de reunió, en vez de tenir qui pot presentar a tothom, tinguem només jo i els altres organitzadors? En aquest cas, haurem de canviar el rol a cadascun dels alumnes que hagin de presentar. Per fer-ho, s'ha d'anar en el menú Persones i a l'alumne indicat que ha de presentar, clicam sobre els tres puntets, se'ns obre un desplegable i d'entre les opcions seleccionam Fes-lo presentador. I aquestes serien les dues opcions. Una vegada aquell alumne ha acabat de presentar,
el podem tornar des d'allà mateix fent-lo assistent perquè tornin al seu rol inicial. I ara me demanareu, quina és l'opció més recomanable? La veritat és que són les dues. Vosaltres mateixos, en funció de com vos organitzeu, de com feis les sessions, el vostre estil docent, heu de triar què heu de fer. És a dir, si normalment les vostres sessions els alumnes presenten alguna cosa perquè feis moltes resolucions de problemes o casos, us recomanaríem la primera opció en què tothom pot compartir, perquè és l'habitual a les vostres classes. Però, si normalment es fes de la sessió al duis vosaltres i la participació dels alumnes és més oral o no necessiten compartir contingut, podeu utilitzar, configurar les sessions de la segona manera que hem explicat. I ara passarem a veure uns altres dels usos més freqüents en la videoconferència, les tutories. Dins d'aquest apartat també entrarien casos com quan ens reunim de manera individual amb un alumne, per exemple, per fer un examen oral. Val? Quines maneres tenim de fer tutories individuals? A veure, si és una tutoria per resoldre alguns dubtes després de classe o en un horari de tutories, però no és estrictament necessari que estigui tancada un sol alumne, podeu emprar la mateixa sala que soleu utilitzar per les vostres classes, no hi hauria cap problema. Ara bé, si es tracta d'una reunió privada, d'un examen oral, us recomanaríem realitzar una sala per cada alumne identificada amb el seu nom, perquè l'alumne sàpiga a quina sala d'entrar, i amb una restricció d'accés. Recordeu que el fet d'utilitzar Teams dins aula digital permet també emprar altres funcionalitats de la plataforma d'aula digital, com serien les restriccions d'accés. En aquelles assignatures en les que els alumnes fan treballs en grup, on molts professors us demaneu que us agradaria que els alumnes tinguessin espais de reunió per preparar els seus projectes o les presentacions. Val? I ara us explicarem com ho heu de fer. En aquests casos, el que podríeu fer és crear tantes sales com grups hi hagi i que aquestes tinguin un nom identificatiu del grup. I a les opcions de reunió, tenir en compte que tothom pugui presentar. Com ja he dit anteriorment, aquesta és l'opció per defecte que ens ve. D'aquesta manera, cada grup sabria on ha d'entrar i preparar la seva presentació de manera privada i no seria necessari fer cap canvi. Una altra de les dinàmiques que molts professors utilitzeu és fer classe en el gran grup, però que durant alguns minuts voleu que els alumnes facin feina en petit grup per treballar una lectura, per fer un exercici o per discutir alguna cosa que després posaran en comú en el gran grup. Per això, per fer una dinàmica d'aquest tipus, el millor és emprar les sales de subgrup que trobeu a Teams. Com es fa? Això ho vam veure a la sessió anterior, però repassarem alguns detalls. Des del menú superior, si clicam a sales, ens apareix un menú a la dreta amb diferents possibilitats. Podem indicar quantes sales volem i podem triar si volem generar els grups de manera aleatòria, que a Teams se diu automàticament, o bé volem fer grups on designem els membres del grup, que es diu manualment. Val? Independentment del tipus de grups que facem, manuals o automàtics, podem fer els canvis que sempre necessitem. Què podem fer? Afegir més sales, esborrar sales, gestionar les sales, i recordeu que el professor sempre pot accedir en qualsevol moment. Quan ja tenim definits els grups tal com els volem, perquè comencin a fer feina en aquests grups, hem de clicar damunt Obre. En funció de com ho tinguem configurat, entraran automàticament o bé ells hauran de clicar dins el botó Entra a la sala. Si els professors sempre podeu entrar en aquestes sales,
seleccioneu a quina voleu entrar i des dels 3 puntets vos hi uniu. Si en el cas de fer les sales automàticament les feis manualment, l'única diferència està en que heu de triar els alumnes que han d'anar dins cada sala. Des d'assignació de participants heu de col·locar els alumnes. Vos surt el nom de l'alumne sense assignar i en un desplegable podeu dir a quina sala voleu que vagi. Val? Seria fer aquesta feina, en el cas dels grups manuals. I el funcionament és el mateix, tornar a obrir les sales i ja està. Recordeu que si no esborreu les sales, cada vegada que entreu a la vostra sessió de l'assignatura, si utilitzeu el mateix enllaç, aquestes estaran configurades. Això suposa un gran avantatge per a aquelles assignatures en les que teniu grups estables on fan feina tot el semestre el mateix grup fa diferents activitats. I ara ja passes relleu a la meva companya Marina, que us explicarà altres usos habituals de Teams. Gràcies, Sole. Bon dia. Passarem a l'ús número 6, que us volem parlar un poc de quan creem una reunió a aula digital, només poden accedir els alumnes de l'assignatura on l'hem creada. Però potser tenim preparada una activitat on volem que una persona externa participi a la sessió per explicar un tema destacat. També pot ser que ens faci falta que dos grups diferents d'alumnes es connectin a la mateixa reunió. Per a aquestes opcions ens fa falta l'enllaç de la reunió per poder-lo compartir. I ara us mostrarem d'on el podem copiar. Ho vam veure en l'altra sessió, però hem volgut destacar per què ho podem usar, aquest enllaç. Tenim dues opcions. La primera és copiar la URL quan estem a la finestra per crear l'enllaç. Si us fixeu aquí, tenim la URL, l'hem seleccionat i amb el botó dret copiem l'enllaç. La segona opció és una vegada que hem acabat el procés de la creació de l'enllaç i ja la tenim a aula digital, ens posam damunt el títol de la reunió i amb el botó dret del ratolí li deim seleccionam copiar direcció d'enlace. Ara ja tenim l'enllaç i el podem aferrar a un e-mail o enviar-la a les persones que nosaltres vulguem que participin a la reunió i que siguin externes a aula digital. Els usuaris que reben aquest enllaç són usuaris convidats que accedeixen directament a la sala d'espera i els hem d'acceptar, així com podeu veure a la imatge. Aquí veieu el botó per admetre. Si volem que la persona convidada pugui compartir, només li haurem de canviar el rol. Si volem que els usuaris convidats no hagin de passar per la sala d'espera, ho podem canviar a les opcions de reunió. Bé quan estem creant la reunió a aula digital o bé des de dins de la reunió a l'apartat Més opcions, que tenim aquí dalt, opcions de reunió, qui es pot saltar a la sala d'espera, triaríem tothom. I així no passaria ningú per la sala d'espera. Bé, si el que volem és fer-nos enregistraments de vídeo per després posar a l'abast dels nostres alumnes continguts específics, el que podem fer és crear una sala de Teams en ocult i gravar-nos amb el contingut que vulguem compartir. Ens gravam fent una presentació, amb una pissarra, amb el que nosaltres vulguem, amb una sala oculta. Així els alumnes no poden accedir. Ara recordem les passes per fer un enregistrament. Des de Més accions, aquest botó d'aquí, entre les funcionalitats que trobam està la d'iniciar l'enregistrament. Quan comença la gravació s'activa automàticament la transcripció. Si no ens interessa, haurem de tornar a fer clic a Més accions i desactivar les transcripcions. Aquí veieu que hem tornat a entrar i aquí tenim aturar les transcripcions. També per aturar l'enregistrament ho farem des de Més accions, aturar l'enregistrament. Ara volem gestionar aquest enregistrament que hem fet. Com ho podem fer? Al xat ens surt l'enllaç, al xat de la reunió ens surt l'enllaç. Hem de fer clic aquí per accedir a la nostra gravació. Quan hem fet clic aquí, accedim a la plataforma d'Office 365 des d'on podem gestionar els enregistraments.
Aquí podem veure un enregistrament. Podem observar que, entre altres dades, ens surt la data de la gravació, té una caducitat. Perdoneu, la data de... O sigui, la gravació té una data de caducitat i aquí, per defecte, surten 60 dies. Si no modificam, en els 60 dies aquesta gravació s'esborrarà. O sigui que és molt important, si la volem conservar, que modifiquem aquesta informació. També ens podem descarregar l'arxiu des dels 3 puntets que tenim aquí dalt de la imatge. 3 puntets, fent clic i podem descarregar-nos l'arxiu. Per administrar l'accés a la gravació ho farem des de la pestanya Comparteix, que tenim aquí dalt. Des d'aquesta finestra podem deixar de compartir la gravació o administrar l'accés. Aquí veieu que podem deixar de compartir i aquí tenim diferents accessos per copiar diferents enllaços. I ara que ja tenim preparat l'arxiu del nostre enregistrament, si el volem compartir amb els nostres alumnes, per exemple, podem copiar l'enllaç i aferrar la URL a la nostra assignatura. Bé, un altre element que podem utilitzar per dinamitzar les nostres sessions de videoconferència són les enquestes o sondejos, que també és un dubte que ens vareu demanar l'altre dia, a l'altra sessió. D'aquesta manera, els sondejos ens permeten tenir una informació ràpida sobre un tema determinat, per exemple, o ens pot ajudar també a prendre una decisió amb els alumnes o amb els participants. Per afegir eines per fer enquestes hem de fer el següent. Aquí, en aquest botó d'aplicacions, des de la reunió de Teams, fem clic a la icona Aplicacions i cercam, en aquest cas, una aplicació que es diu Forms. Aquesta és una eina que ens permet crear enquestes, sondejos, preguntes, entre d'altres. Una vegada que l'hem trobada, ens permet afegir l'aplicació. Només hem de fer clic en aquest botó d'aquí. D'aquesta manera, l'aplicació ens queda disponible al menú de la reunió, com podeu veure. Fent clic a Sondeig nou, aquí, ens apareix un formulari amb diferents opcions per crear la consulta. En aquest cas, hem triat elecció múltiple, aquest d'aquí. Emplenem el formulari i tenim l'opció d'iniciar l'enquesta en el mateix moment o bé deixar-la preparada per utilitzar-la més tard, des-a com esborrany. Això també és un dubte que mos heu preguntat en moltes ocasions i ens permet preparar un sondeig per posar-lo més tard. Fent clic a l'opció que tenim marcada, en vermell ens permet triar si volem veure el nom dels participants que han contestat. Per això hauríem de triar noms del registre, aquesta opció d'aquí, noms del registre dels enquestats. Aquesta opció només és visible per al creador de la reunió. Si no ho seleccionem, l'enquesta serà anònima. Quan introduïm l'eina que hem vist fins ara, ens comunica que prest es canviarà per aquesta altra, Poll. El funcionament és molt similar. A l'aplicació posem el nom de l'aplicació i cercam. Una vegada instal·lada, té la mateixa interfície que l'anterior. Aquí també podem triar diferents opcions per crear la nostra consulta. I recordeu que sempre podeu fer proves i triar la que més s'ajusti a les vostres necessitats. Bé, fins aquí el seminari d'avui. Ara obrirem un torn de preguntes. Si voleu participar, podeu aixecar la mà, que ja sabeu que la teniu dalt, al menú de dalt, i per ordre us anirem donant pas. Moltes gràcies. Quan vulgueu, tenim mà aixecada. Dues persones, sí. Sí, veig que el Modena té una pregunta, quan vulguis. Bueno, tengo tres en realidad que voy a hacer seguidas porque son muy fáciles. Pero antes de hacerlas quiero daros las gracias por la claridad de las presentaciones que nos estáis mostrando y por la claridad de las explicaciones sobre todo. Lo primero no es una pregunta, es una petición. Igual que colgasteis la presentación sobre la explicación que nos habéis dado en la primera sesión, podréis colgar también la presentación de esta segunda. Lo digo porque es mucha información y la verdad es que a mí me resulta muy
muy útil volver a revisar esas presentaciones después con más calma. Esa es la primera cuestión. La segunda cuestión es que yo no tengo docencia propiamente en el segundo semestre. Lo que tengo son tutorizaciones de TFGs y de trabajos de final de asignatura o de TFMs en el máster. Entonces, no sé si puedo crear salas Teams en asignaturas correspondientes al primer semestre, porque claro, tengo tutorías con los alumnos que hacen el TFG, aunque no tenga asignaturas de grado en ese segundo semestre. Esa sería la segunda pregunta. Y la última, los días 14 y 16 de febrero hay programadas 2 sesiones en las que yo me he inscrito también. No sé si tengo bien anotadas las horas, de 10:30 a 11. No estoy segura. Entonces, querría preguntar en qué van a consistir en esas sesiones, qué nos van a aportar de más a lo que ya hemos visto, porque cuando hice la inscripción yo estaba disponible, pero resulta que el día 14 viajo justamente en esas horas y el día 16 no sé si voy a poder conectarme porque estoy en un congreso. Entonces, bueno, por si es conveniente que me retire para dejar sitio a alguien más si hace falta. Entonces, bueno, eso es lo que tengo que decir y daros las gracias de nuevo. Vale, gràcies, Almudena. Respecte a la presentació, sí que la posarem disponible, val? Això no tingueu cap... Bueno, que sí ho farem. Respecte al que comentaves de si no tens docència i fas tutorització de TFG, TFM, el que sigui, supos que deveu tenir dins Aula Digital els vostres alumnes agrupats dins un espai que es diu TFM o TFG, grup, el que sigui. Allà, en aquells espais, també teniu la possibilitat de crear aquestes sales, val? I si es tractés d'un alumne que no està enlloc, sí que podríeu fer-lo de fer un alumne, fer una invitació com a un usuari extern. Però en principi me sembla que teniu un espai de TFG on poder crear aquestes sales. I respecte al que comentes de dia 14 i 16 de febrer, això està enfocat, és un curs que comença dilluns, que és com a semipresencial, té unes estones de presencialitat a través de Teams, val? Ho tenim així muntat, i fem 2 sessions per fer algunes explicacions més sobre Teams, sobre estratègies que podeu utilitzar i qüestions d'aquest tipus. Home, jo la responsabilitat d'anul·lar un congrés no la voldria tenir, així que crec que, has vingut en aquestes 2 sessions i òbviament, explicarem coses que ja hem explicat perquè és un curs sobre Teams, però sí que xerrarem més sobre estratègies. I això és el que te puc dir i la decisió està en les mans, perquè en les teves mans, val? Igualment, perdoneu, Almudena, el curs se tornarà a repetir, vull dir que són cursos que nosaltres, si no el fas ara, el pots fer un poc més endavant, quan el tornem a proposar. O sigui que... I qualsevol dubte ja sabeu que us podeu posar en contacte en Campus Digital y os ayudarem en lo que puguem. De acuerdo, muchísimas gracias a las dos y no, el congreso no lo puedo suspender, o sea que me retiraré del curso. Gracias. Ara veig que na Paula Aguiló té una pregunta o dues. Hola, com anem? Hola. Gràcies. Moltes gràcies també per la claredat i per introduir-nos, que ens facilitarà molt les coses. Una pregunta, no sé si heu pogut indagar un poc més en lo dels sondejos i les enquestes. Ho dic en el sentit de que des de que ara no me sortirà el nom. Kahoot. Diguéssim, Kahoot era una eina que nosaltres utilitzàvem molt i anava molt bé, i des que s'ha convertit, diguéssim, en pagament, en el límit d'alumnes no la podem utilitzar,
I nosaltres ens agradaria disposar d'una eina així. En aquest moments, a Aula Digital hi ha Cebotin, però no és el mateix. I el que volia saber era, en aquestes eines que ens heu posat de sondatges i això, com es mostra? És a dir, quan els alumnes han contestat, tothom veu com ha anat, veiem qui ha encertat, qui no, qui ho ha fet primer o no, i després si aquestes preguntes se poden fer en temps. És a dir, si jo llanço una pregunta, puc posar un temps que contestin o està obert i fins que jo no la tanqui o com és? Si això ho heu indagat o no, simplement. Bueno, contestes tu, Marina? Sí, bueno, la veritat, Paula, és que no hem pogut fer moltíssimes proves, però sí que és veritat que és una de les coses que volíem provar. No te podem dir, però farem proves i posarem en el fòrum les coses que anem descobrint i ens apuntarem tot això que ens has dit i ho mirarem. Ja t'he dit que com el Kahoot no s'irà i bueno, però que dona opció a fer moltes coses, sí. Sí. I veure els participants, a veure, per exemple, tu el que pots veure, tu pots mostrar, així les provetes que han fet, pots mostrar, com se feia també a Zoom, els resultats. Els resultats els pots mostrar. I, per exemple, si tu l'has creat i has triat aquella opció que us he mostrat, que posava que tu volies veure qui ho ha contestat, doncs tu ho veuràs, la resta no, no? Però, bueno, seguirem fent proves i us posarem, igualment, també us volia comentar que en el Modena ha demanat si posarem el document, el PowerPoint, però anirem fent petits documents i petites ajudes que les anirem penjant en aquest espai i si mos aneu demanant coses, doncs intentarem fer coses específiques que mos demaneu, no? Sobre Teams, mirarem de fer-vos petites ajudes i les posarem a la vostra disposició. O sigui que ens ho mirarem, ens ho apuntam. Vale, moltes gràcies. Una darrera cosa, és a dir, nosaltres durant tot aquest semestre, que és ara segon semestre que comença, tindrem això a l'abast, no se tancarà aquest grup, no? O sigui, que si jo ara no el necessit, però mitjan curs necessit disposar d'això, podré entrar igualment, no? Sí, Vale. estarà a disposició de Perfecte. tothom en qualsevol moment, sí. Molt bé, gràcies. També De volia res. afegir una altra cosa, que tal vegada, bueno, aquestes enquestes no tenen el component de ludificació que té Kahoot, això dels rànquings, que és el primer, aquella musiqueta que fa nervis, però que tal vegada dins l'apartat d'aplicacions hi ha multitud d'eines. Kahoot, ara ho he cercat si hi era, per si donava la primícia, però no l'he trobada, però és possible que hi hagi alguna altra eina que no sigui ben bé una enquesta o un sondeig més seriet, que hi pot ser. Així que, bueno, vull dir que les eines se poden... Bueno, que n'hi ha moltes aplicacions. No sé si hi ha cap pregunta més. No veig cap mà alçada. Però, bueno, si no hi ha més... Amb això que comentaven a Soler, clar, doncs hem de dir que des de Campus Digital estem estudiant, no? Tota la part aquesta de Teams i de Microsoft i tot el que... Clar, ara mateix ens hem centrat molt en la videoconferència, en aprendre com funciona i perquè era el que diguem, necessitam, no? perquè ens lleven feina de Zoom. Però la idea és anar estudiant molt més el que és Teams i poder de qualque manera usar, no? Usar i potenciar tot el que té aquesta eina. I mos va molt bé a nosaltres saber el que necessitau, perquè començarem per aquí. No? Si necessitau pues, això de les votacions, aquest tipus, pues, anar a cercar aquestes eines per veure com les podem potenciar i usar, no? De fet, ara us hem fet una enquesta en directe, suposo que l'heu vist, i alguns de vosaltres heu contestat. No sé si tothom l'ha vist, si aneu contestant. Veig que hi ha 4 respostes. I ara li direm fet i a veure com us la podem mostrar. Igualment, només és una petita prova perquè veieu un poc, però
Us Sí, donarem més informació. A mi m'ha faltat un no ho sé, perquè encara no la conec. He contestat no, però... Ho anava a posar, però he volgut anar tan ràpida que ho he deixat així. Molt bé, molt bé. Bé, hi ha 14 respostes, vaig a donar-li, no sé si algú més vol contestar, vaig a I donar-li... podeu veure, perdona Marina, podeu veure que queda en el xat, eh? En el xat, sí, queda en el xat. En percentatge i en números. Li donarem a fet. Vale. I ara ho teniu al xat. Ho veieu, veritat? Doncs aquesta és la informació que us surt. I a més aquí en el xat poden tornar a votar si voleu. És que a mi m'havia sortit a la pantalla principal, però veig que ara jo podria repetir una altra vegada vot, si està aquí en el xat. Bueno, doncs un poquet... Això s'han de fer proves. Està clar que, a part, podeu triar diferents, no només enquesta de sí o no. Jo crec que també el que heu de fer ara és buscar la que més us agradi o la que s'ajusti més a les vostres necessitats, no? Però, bueno, ja hem fet una petita prova. No sé si teniu algun dubte més o voleu que us expliquem alguna cosa més. No veig cap mà més alçada. Jo vol dir contestar una pregunta que vares fer Maria Ferrer, que vares fer sobre quant d'assistents, no? I podria haver... He fet... Bé, avui m'han contestat, de fet, que he insistit un poc perquè he dit, tornant a tenir seminari, necessito saber-ho. I t'ho tornaria a demanar jo. I m'han dit que en principi, per lo que posa, que hi hauria d'haver, se podrien connectar fins a 300 assistents, d'acord? El que no mos asseguren és tècnicament com anirà, perquè nosaltres tampoc no ho hem provat i no se sap molt bé el rendiment com aniria. Això és el que m'han contestat, però que oficialment, segons el que diu, segons el que han pogut llegir, el que diu el tipus de llicències que nosaltres tenim, seria fins a 300 persones. Molt bé. I podrien assistir. Doncs moltes gràcies, Cati. Res. I moltes gràcies, Marina, Sole i Toni, per la vostra ajuda sempre. Gràcies. A vosaltres. I doncs, no sé si no hi ha més preguntes, ho deixaríem aquí i com ja us hem comentat abans, podríeu consultar l'espai dels seminaris i intentarem afegir els continguts o els dubtes o el que sigui que tingueu més freqüents i ajudar-vos així. I sí que mos interessaria que si teniu això, el que comentava na Paula, no? Que usau, que fes una dinàmica, necessitau qualque cosa, que mos ho digueu perquè així nosaltres començam a donar respostes a la necessitat que teniu i anem fent ajudes en concret sobre això. Perquè tanmateix l'eina l'hem d'estudiar, l'hem d'analitzar i hem de saber com funciona, però si necessiteu coses en concret ja anem més de cap aquí. I de res més, donar vostres gràcies i tot per l'assistència una altra vegada. Gràcies a vosaltres. I ja ho sabeu, som aquí, per lo que heu de menester. Adéu, gràcies. Adéu. Adéu. Adéu, gràcies.